Quan pensem en grans avenços de la medicina que es van poder fer realitat gràcies a persones que van dedicar la seva vida a trobar solucions per tal que moltíssimes altres persones visquessin millor, trobarem els seus noms a documentals, articles, Wikipedia, i així noms com el d'Edward Jenner, el metge i poeta anglès, que a la primera meitat del segle XIX va dissenyar la primera vacuna contra la verola, o el nom de Louis Pasteur, el químic i microbiòleg francès, que poc després va perfeccionar el sistema de vacunació i va dissenyar una contra la ràbia, o el de Jonas Salk, que a la meitat del segle XX va presentar als Estats Units la primera vacuna contra la polio. Són noms presents a la història, però els noms de les dones que hi ha darrere d'estudis i descobriments tan rellevants com els que hem esmentat no han sortit a la llum. I és per això que des del nostre programa, l'Enginy Invisible, volem donar-los l'oportunitat de tenir la visibilitat i el reconeixement que no dubtem que mereixen. Com és el cas de la nostra protagonista d'avui, la bioquímica catalana Verónica Torrano Moya, una pionera en l'estudi de solucions per al càncer de pròstata. Segons les estadístiques, s'estima que aquest tipus de càncer és el més freqüent en la població masculina i és un dels principals motius de mortalitat prematura en homes, només superat pel càncer de pulmó i el colorectal. És sabut i estudiat que la seva incidència s'incrementa amb l'edat i, a nivell mundial, es diagnostiquen aproximadament 1.276.106 casos nous cada any. Les xifres són esfereïdores i molt fredes, però els avenços científics de la mà de la tecnologia de recerca està contribuint molt a que aquestes xifres no s'incrementin, fet que pren especial rellevància en entorns com el nostre, on la població ha anat envellint gràcies als avenços en medicina, en nutrició, en farmàcia i també en tecnologia. I és així com, paral·lelament a aquests avenços, que tothom podria identificar, cal fer esment i destacar els avenços que van de la mà de la feina i la recerca de la nostra convidada d'avui. La Verónica Torrano Moya neix a Barcelona un 6 d'abril de 1978. La petita de la casa darrere d'un germà gran va ser la primera persona de la seva família a tenir estudis universitaris. De petita, segons ella mateixa ens ha explicat, volia ser hostessa d'avió perquè se li donaven bé els idiomes i perquè era una feina glamurosa. Però les matemàtiques també se li donaven bé i quan descobreix les ciències a l'institut queda captivada per la física, que troba que és la base de tot, i decideix canviar el rumb dels seus somnis. I si la física la va captivar, la biologia la va enamorar profundament, especialment l'estudi de les reaccions dels metabolismes, les reaccions que feien que una molècula canviés de forma i de funcionalitat. Ella ha explicat en alguna ocasió que el seu professor de biologia, el que va tenir als Salesians de Sarrià, era molt exigent amb ella i mai va arribar a dir-li que era bona en la seva assignatura, tot i la destacada passió que ella manifestava per aquesta matèria. La Verónica, amb 17 anys, no acabava d'entendre aquella manca de reconeixement, però amb el temps va comprendre que aquell professor veterà, amb aquell comportament aparentment distant, el que feia era potenciar les seves capacitats. I, de fet, ens ha dit que té pendent contactar-lo per parlar amb ell d'aquest tema. I bé, si estudiar ciències, biologia i bioquímica ha estat la seva passió coneguda, també en té una altra de reconeguda, la música. Li sap greu no haver après a tocar cap instrument. Troba que la música és una disciplina amb una diversitat d'opcions enorme i que contribueix a la creativitat de les persones. Ella mateixa, escoltant música pop-rock, que és amb la que més s'identifica, ha tingut algunes de les seves millors idees. L'any 1996 va iniciar els seus estudis de biologia a la Universitat de Barcelona i es va especialitzar en bioquímica. En acabar la llicenciatura, es va doctorar en bioquímica i biologia molecular per la Universitat de Cantàbria amb un treball basat en mecanismes biològics que es modifiquen en un determinat tipus de leucèmia i que va desenvolupar sota la direcció de Maria Dolores Delgado. Després d'això, va realitzar una estada postdoctoral a l'Institut de Recerca del Càncer a Londres que li va obrir les portes del Centre de Recerca Cooperativa en Biociències, SIC Biogune, Aderio Vizcaya, com a investigadora postdoctoral sènior,
on va treballar sota la supervisió d'Arcaich Carracedo. Aquesta etapa de la seva vida és un punt d'inflexió per la Verònica Torrano, ja que serà amb aquest grup que identificarà el paper clau que juga un regulador del metabolisme en la progressió del càncer de pròstata cap a la metàstasi. Aquesta troballa va permetre que l'equip consolidés una família de patents basades en la utilitat d'analitzar aquest regulador per classificar els pacients de càncer de pròstata amb pitjors pronòstics i desenvolupar una eina bioinformàtica gratuïta per garbellar les bases de dades de pacients de manera senzilla i establir hipòtesis de treball clínicament rellevants. Arran d'aquests estudis i les publicacions destacades que s'han derivat, va aconseguir ser la investigadora principal, el que es coneix com a grup líder, d'un equip de treball i des del qual ha continuat amb les seves línies de recerca i ha pogut obrir-ne de noves, enfocades a la descripció dels mecanismes d'agressivitat del càncer de pròstata basats en la medicina de precisió. Per la Verònica Torrano, conèixer la base biològica dels processos més agressius lligats al càncer de pròstata pot impulsar el disseny de tractaments més efectius per millorar la qualitat de vida dels pacients. Confia en que poder desxifrar les vies de comunicació que governen la progressió tumoral d'aquest tipus de càncer és la clau per dissenyar en un futur estratègies terapèutiques addicionals a les existents, perquè, com ella mateixa explica, es tracta d'un camp de recerca on hi ha multitud de preguntes obertes i una necessitat imperiosa de contestar-les, i molts pacients, malauradament, no tenen alternatives. L'any 2019, la Verònica Torrano va ser reconeguda per L'Oréal UNESCO amb el seu guardó Women in Science, que s'atorga cada any a dones investigadores per promoure la seva visibilitat, per tal que esdevinguin models i referents de talent femení per fomentar vocacions STEM en les generacions més joves. Més recentment, aquest any 2021, el projecte de recerca dirigit per la nostra protagonista ha rebut una beca de la Fundació Fero en la seva 20a edició. Aquesta beca, dotada de 80.000 euros, permetrà, gràcies a l'aportació de la Fundació Bosch i Meric, desenvolupar el seu projecte de recerca, basat en comprendre com actua a nivell genètic i biològic un càncer agressiu de pròstata, vinculat a la pèrdua del regulador de la transcripció PGC1-alfa. En les seves paraules, per explicar els trets característics de la seva recerca, se sap que aquest regulador de la transcripció d'oncògens pot frenar el creixement del tumor, reduint la seva agressivitat i augmentant la capacitat de la resposta autoimmune natural. L'objectiu, doncs, és triple: entendre com actua el regulador, descobrir aspectes d'agressivitat en pacients afectats per aquest tipus de tumor en base a la funció antitumoral del regulador i desenvolupar noves teràpies que, en combinació amb tractaments inhibidors d'oncògens, potenciïn la resposta immune. I tot això per reduir, tant com es pugui, el valor estimat del 15% que correspondria als càncers de pròstata que desenvolupen metàstasi. La catalana ha explicat en diverses ocasions com ella mateixa s'ha hagut d'enfrontar a dificultats quan ha volgut visibilitzar el seu lideratge en congressos i reunions científiques on la majoria de persones eren homes. Opina que per posar remei a aquesta situació cal insistir en l'educació en igualtat des de la infància, sense perdre de vista la necessitat de visibilització de les dones en llocs de responsabilitat i el mentoring, que defineix com a cabdal per ajudar a que les noves generacions es desenvolupin lliures de càrregues innecessàries. Com a inspiració al llarg de la seva carrera, la Verònica Torrano destaca el paper de la catedràtica i investigadora del País Basc, Ana Zubiaga, el de la jove científica Maria Cafarel i també el de l'investigació Arcaich Carracedo. Membre de la Junta Directiva de SEICA, Associació Espanyola d'Investigació contra el Càncer, Verònica considera que els majors reptes als quals s'enfronten les dones científiques són l'autoestima, la manca de models a seguir i la pressió social. Aquesta sensació d'haver de triar entre ser mare o avançar en la teva carrera, diu. Ella se sent orgullosa d'haver estat valenta per marxar en el seu moment sola a Londres, tot i que tenia parella.
Ens ha explicat que es van casar mentre ella era a Londres i que després ell va tornar a casa i ella va reprendre la seva tasca a Londres i que algunes persones no ho entenien. Actualment té una nena, la Nora, de 8 anys, que pensa que tenir una mare científica és lo más. Actualment forma part del Departament de Bioquímica i Biologia Molecular de la Universitat del País Basc, que és l'òrgan bàsic encarregat d'organitzar i desenvolupar la recerca i de coordinar i impartir la docència pròpia de la seva àrea de coneixement, Bioquímica i Biologia Molecular, que es du a terme als diferents centres de la UPV. En ell s'estudia des de la implicació del metabolisme en diverses patologies fins a mecanismes d'estabilització de les proteïnes. A les seves xerrades divulgatives, quan acaba, mostra una il·lustració on una persona adulta davant d'un petit o petita que porta vestit de ballet, d'aviació, d'esportista, li pregunta «A què jugues?» i el petit o petita de la il·lustració respon «A créixer lliure d'estereotips. Jugues?» Més de 20 anys després d'aquell primer contacte amb la biologia, la Verónica Torrano mira enrere i pot veure molta feina feta. Però quan mira el seu entorn, el mirall li torna la seva imatge actual, com a cap de grup del Departament de Bioquímica i Biologia Molecular de la Universitat del País Basc, on investiga sobre els components cel·lulars que conformen els tumors de càncer de pròstata. I si poguéssim mirar el futur des de l'enginy invisible, ens encantaria veure que la Verónica Torrano té molt de reconeixement, que el seu nom surt a la relació de dones exemplars, que és un model, un bon model per nens i per nenes, que té una pàgina Wikipedia, que encara no en té, i que, per què no, el seu nom es perfila per un Nobel. Aquest seria, en justícia, el futur que volem per la Verónica Torrano Moya.